Bé, bon dia a tothom. Són 2:15 de 10, l'hora que teníem previst per començar. Per tant, doncs, si us sembla, començarem. Us donem la benvinguda a aquesta jornada d'avui sobre etiquetes d'aliments clares i netes que s'emmarca dins del PAT, el Pla Anual de Transferència Tecnològica. I comptem avui amb la col·laboració de la senyora Marta Quintana, advocada de gestoria alimentària, que ens ajudarà doncs, a analitzar què permet la legislació per millorar les etiquetes d'acord amb la normativa i complint amb les exigències dels consumidors. Som uns quants, som força gent. La veritat és que aquesta jornada ha tingut moltíssima acceptació i ens és impossible obrir els micròfons perquè tothom pugui participar de viva veu. Per tant, farem com sempre, si ja heu assistit a altres jornades d'aquestes que fem en línia, doncs ja sabeu com funciona. Farem com sempre i és que ens podreu fer arribar els vostres dubtes, les vostres preguntes a través del xat escrit. Sentirem primer doncs, la presentació de la Marta, que s'ajudarà doncs, de la seva presentació en PowerPoint. Aquesta presentació la podreu trobar, no sé si avui mateix, però si no, doncs, a partir de la setmana que ve, a la web del RuralCat, a l'apartat de jornades tècniques. I veieu que sota del que és la finestreta de la càmera web doncs, teniu un xat de preguntes. És aquí on ens podeu fer arribar doncs, els vostres dubtes, les vostres preguntes, el que sigui. Allò que no podem fer doncs, amb micròfon i de viva veu, ho podeu fer a través d'aquest xat. I després, en acabat de la presentació, doncs, a l'hora del possible, Marta, intentarem donar-los resposta del que es pugui, perquè no sempre és possible donar resposta a tot, però dintre de les possibilitats doncs la Marta intentarà contestar-vos les vostres preguntes. D'acord? Per tant, qualsevol cosa que ens vulgueu fer arribar doncs a partir d'aquest xat de preguntes que tenim a sota. D'acord? Res més, Marta. Si et sembla, jo desconnecto la meva càmera, et deixo tot per tu i comencem. I ens veiem d'aquí una estoneta quan tinguem ja un recull de preguntes o d'impressions de la gent i puguem doncs, fer una mica de diàleg al respecte. D'acord? Bé, puc començar, que sigui, Mònica? Sí, tot teu. Vale, perfecte. Bé, res, primer agrair no, una altra vegada la confiança que em fa l'Escola Agrària de l'Empordà i a tots els assistents, n'he vist alguns de repetitius, doncs gràcies doncs ja per la confiança. Bé, el tema ja ens imaginàvem que tindria acceptació perquè és un tema doncs, molt interessant, ja no només a nivell no legislatiu i a nivell d'etiquetatge, sinó que també doncs, implica o té conseqüències no, a l'hora de vendre, no? Perquè les etiquetes al final és doncs, l'última imatge que nosaltres emetem cada consumidor i moltes vegades és definitiu, no? Té influència en la decisió de compra no? del client final. Bé, la meva idea és donar una idea general, com sempre, com en aquestes jornades, perquè el temps no ens ho permet i perquè, tot i que la formació telemàtica i online té moltes coses positives, jo sóc una gran defensora de la formació presencial perquè permet no, aquesta interacció, aquest debat, en temes com aquest, que són bastant complexos i que hi ha moltes particularitats, doncs és molt millor tractar-los no, a nivell personal, a nivell presencial. No? Però és el que tenim i també ens permet arribar doncs, a moltíssima gent i, per tant, li farem una presentació una mica doncs més genèrica. ¿Vale? Vinga, comencem. Mireu, primer de tot dir per què es diu que és això dels clients d'àlegs, no? O per què he ficat etiquetes netes i clares. Són conceptes diferents. No sé, estic veient que no se sent. No sé si... Te sent bé, Mònica? Bé, continua, de moment.
Sí? Ah, bé, Sí, jo et sento bé, sí. ara... Bueno. Bueno, doncs això. El concepte d'etiquetes netes no és un concepte legal, és a dir, no hi ha una definició, sinó que és un concepte que s'ha anat forjant doncs, de les expectatives que tenen els consumidors i què volen, i s'ha fet doncs, aquest terme, no? Etiquetes netes. Què és etiquetes netes? Així, resumint. Doncs és una llista que espera un consumidor d'una etiqueta neta. Una llista d'ingredients curta i millor sense additius i el més clara possible, és a dir, que entengo no, una mica doncs, aquesta llista d'ingredients, d'acord? D'això d'on surt, no? D'on surt de que els consumidors busquen cada vegada aliments més naturals i sense additius, surt de que hi ha un moviment a nivell d'administració i a nivell empresarial en tots els àmbits que està movent no? Els consumidors cap a consumir o, no? O l'alimentació més natural i més saludable, no? Perquè millori doncs, la salut dels consumidors i també, no? També redueix costos no? En el sistema de salut. No? I després, doncs, tot això també comporta que s'utilitzi o es potenciï no? L'utilitzar ingredients més naturals i més saludables, però sense perdre doncs el sabor, perquè la gent vol aliments més saludables, etiquetes molt netes, però també no vol perdre el sabor, no? Un sabor doncs, bo, com el que teníem anteriorment. No? Vale. Tot això és una tendència que va a l'alça i que s'emmarca, diria jo, amb aquesta frase que he trobat i que crec que estarem d'acord que és el que vol el consumidor, no? O el que busquem les empreses cara al consumidor, que és puedes confiar en nosaltres. Com pots confiar en nosaltres? Doncs a través de la traçabilitat, insisteix molt en el tema de traçabilitat, hi ha molts, bastanta publicitat, no? Doncs que ara li dona molta importància. L'origen, ja vam parlar fa uns mesos del tema de l'origen mèdic en primari, i bé, i la gent que cada vegada està més preocupada d'on venen no, els aliments que consumeix i que si són de proximitat o no. És a dir, és un aspecte que cada vegada té més importància. La confiança, és a dir, si poden o no poden confiar en nosaltres, avui veurem durant la jornada no, doncs, aspectes a tenir en compte perquè el consumidor cada vegada està més format i costa més que confiar en nosaltres perquè és més difícil d'enganyar. Natural, diguem que és el claim més utilitzat i és el claim doncs, pot ser més valorat o almenys més conegut. També parlarem una mica de com està legislat i quina utilització hi podem fer o no. I l'etiqueta neta, que és això, és utilitzar, és tenir una llista d'ingredients el menys llarga possible sí? I si pot ser doncs, amb els mínims additius o si més no, que siguin aquests additius naturals. Aquí us he fet una gràfica que a mi m'agrada molt perquè és molt visual del que avui parlarem, perquè vegeu, això són les tendències dels consumidors dels últims anys, del 2010 al 2015. Si veieu, la tendència que valora més el consumidor és l'skin label, és a dir, trobar-se etiquetes d'aliments amb ingredients, amb una llista d'ingredients curts, transparents, que entengo, és a dir, aquesta és la tendència més valorada pels consumidors. Jo crec que ara ha tornat a pujar. La segona, que és bastant està relacionada, és sense additius. És a dir, per això no, suposo que l'interès en la jornada, perquè realment és una tendència que ja fa anys que està consolidada i que ara encara s'està potenciant més. El fet que els consumidors cada vegada estiguin més informats, doncs ajuden no? A l'alçar d'aquestes tendències. Bé, us he posat aquí que ara ja no només hi ha les etiquetes netes, que és això, més ingredients, curta i si pot ser sense additius, sinó que el consumidor, com us he dit, és una tendència que va a l'alça i per tant ja no té prou amb la llista d'ingredients curta, sinó que ja va més enllà. I ja vol una etiqueta neta i transparent, és a dir, clara, transparent, i podríem dir una etiqueta, hi ha gent que li diu etiqueta ètica, que vol dir que tinguin en compte aspectes mediambientals i de salut,
Què vol dir això? Doncs mireu, per exemple, la font de l'origen, tindre en compte al·lèrgens, cada vegada veureu més, perquè ja se'n veu, però cada vegada se'n veuran més, gent que posa les etiquetes que no hi ha cap al·lèrgen, no? Perquè ja cada vegada hi ha més gent que té al·lèrgens i per tant és un mercat cada vegada més interessant. A nivell nutricional, informació nutricional, bueno, ja ho estem dient tots, no? Amb el tema del Nutri-Score, doncs la gent li sap més cada dia i per tant li dona més importància. Ja no només a la llista d'ingredients, sinó a la qualitat d'aquests ingredients, perquè no té, a vegades no són coses que vagin juntes. I els ingredients categoritzats, d'acord? Llavors, a banda d'això, també hem de tindre en compte que les etiquetes netes inclouen el concepte també d'envasat i etiquetatge. L'envasat, per què? Els envasos, una etiqueta neta o clara, diguem les escoles, també té en compte el tema dels envasos del material que s'envasi. L'exemple més clar és el tema del bisfenol. Sí? Moltes empreses fiquen, no? Posen a l'etiqueta, contemnen l'etiqueta, doncs que el seu producte no, l'envas del seu producte no porta bisfenol. França s'ha prohibit, però els altres països amb determinats aliments també, sectors també, però si no, les empreses tendeixen a deixar de banda el bisfenol i a publicitar-ho a les seves etiquetes, pàgines web, publicitat, etc. D'acord? Aquesta és una altra cosa que és interessant. I l'altra és a nivell d'etiquetatge. Què vol dir a nivell d'etiquetatge? Doncs mireu, que el consumidor busque les etiquetes clares, és que busque missatges molt clars, molt transparents i que siguin creïbles. És a dir, no li podem dir, no sé, que un producte el més natural i després veure la llista d'ingredients 7 additius artificials, no? Químics, no? És incongruent. El consumidor que s'ho mire no ens creurà. És a dir, els missatges que tenim a les etiquetes han de ser creïbles. I sobretot, s'està buscant cada vegada més que els claims que fiquem a les etiquetes, que això sí que ho comentarem a la part final, siguin reals i siguin fidedignes, no, al que estem dient. Em refereixo a natural, casero, rústico, tradicional, light, és a dir, que tots aquests clients que estan, que se veuen per tot arreu ara, doncs el consumidor se'ls pugui creure, perquè a vegades se'n fa un ús inadequat o que causa confusió al consumidor, d'acord? Llavors, la tendència és cap aquí i no podem deixar de banda de pensar que el consumidor cada vegada està més format. I llavors hem de pensar molt bé els missatges que donem i que siguin fidedignes, d'acord? Bé, tot això que he explicat ho podem fer de dues maneres, no? Una, doncs, canviant ingredients, per exemple, substituint ingredients artificials per alternatives doncs, més naturals. Sí? Ara hi ha una tendència doncs, que és a substituir l'E330, que és l'àcid cítric, per suc de llimona, per exemple. Sí? És a dir, la tendència que ens ajudaria a fer una etiqueta una mica més neta. O substituir colorants artificials per cúrcuma, pastanaga o ingredients doncs això, més naturals que donen aquesta funció. Vale? Podem fer-ho així, podem reformular el procés, també, sí? O podem fer el que avui parlarem, és a dir, fer una anàlisi de la legislació, complir la legislació i optimitzar-la al màxim a les nostres etiquetes per donar una informació veraç, però a vegades ens passem, és a dir, jo tinc empreses no, que em diuen no, és que nosaltres ho fem tan bé que ho posem tot, o sigui, posem tot de tot de tot, no? A vegades és necessari posar-ho tot i ho hem de posar. I és perfecte. Però a vegades posem informació que no aporta, informació buida. I dius, a veure, que això no està donant cap informació i tu estàs carregant una etiqueta amb una línia més, que és, ja és una etiqueta llarga, perquè ja ho és, encara que sigui una tocada. Però clar, és innecessari. És a dir, el que s'ha de posar, s'ha de posar. Però a vegades doncs, ens passem, no? És a dir, ostres, anem a veure què ens permet la legislació per complir, però també per donar, per fer aquesta tipologia d'etiquetes que és el que el consumidor està demandant. D'acord? Sé que és un tema que és conflictiu i que no és fàcil, sobretot per responsables de qualitat, perquè, clar, màrqueting tira per un lloc i qualitat tira per un altre, no?
Llavors és un tema complicat, complex, com ja hem parlat d'altres temes, que és la mateixa, no?, disjuntiva, però és a dir, s'han de fer reunions amb aquesta base que avui us donaré. Crec que és molt interessant aquesta base, perquè és la reunió que s'ha de tindre entre dos departaments. Mira, la legislació posa això i podem arribar fins aquí, sí? Perquè si no, bueno, cada vegada crec que els missatges que no s'adequen, no?, i que causen confusió al consumidor estaran més penalitzats. No és una cosa que serà, no?, va sent recurrent, però anirà més, estic segura, perquè jo me trobo també fa algunes xerrades, doncs, a consumidors, i la gent està molt més informada i està molt més conscienciada i valoren molt les empreses que són transparents, no? Llavors, és una tendència que s'ha de tenir en compte. Bé, dit això, comencem amb aquesta part, aquesta segona via que tenim, no? La dels ingredients i processos és una cosa que a nivell tècnic, doncs, s'ha de treballar. I l'altra és a veure què ens permet la legislació. Veureu que ho faré amb 5 articles, de 1669, bàsicament, i un article de 1373, additius, i a veure què en podem treure entre tots. Bé, primer article que comentem, ràpid i fàcil, que coneixem tots, que és l'article 18 del reglament 1669, que és el d'informació als consumidors, i l'article 18, a la llista d'ingredients, ens diu que la llista d'ingredients, bueno, s'ha de cada ingredient, i en ella s'incluiran tots els ingredients de l'alimento en ordre decrecient de peso segons s'incorporen en el moment de su uso para la aplicació del alimento. En el anexo 7 s'estableixen les normes tècniques per aplicar els apartats 1 i 2 del present article. Penseu que jo només faré referència a coses que ens apliquin amb aquest tema en concret. He tret molta cosa que no ens aportava res amb aquesta temàtica de etiquetes netes, d'acord? Aquest article, que ara no sembla que no tingui importància, després el podrem comentar, el comentarem, perquè ens pot donar una idea amb alguns supòsits, d'acord? Bé, aquí, a l'annex 7, sí que tenim aquest aspecte que ens diu que quan l'aigua afegida o un ingredient o els ingredients volàtils, s'enumeraran per ordre de peso en el producte acabat, la quantitat d'aigua añadida com a ingrediente en un alimento se determinarà sustrayendo de la quantitat total del producte acabat la quantitat total de los demás ingredientes empleados. Això és per calcular l'aigua que queda al producte final. ¿Sí? No se exigirá tomar en cuenta dicha cantidad si no supera el 5% del peso del producto acabado. Esta excepción no es aplicable a la carne, los preparados cárnicos, los productos de la pesca no transformados ni a los moluscos bivaldos no transformados. ¿Vale? Això, per què ho dic? Me trobo, encara que sembla mentira, perquè generalment les empreses tenen clar que l'aigua no s'ha de posar si no és més d'un 5% exacte que els productes que han comentat, sí que em trobo etiquetes encara i clients que els dic, ei, és que no fa falta ficar l'aigua, que posen l'aigua quan és menys d'un 5% i no és aquests productes. Encara m'hi trobo. Llavors dius, home, si és un producte de carn que s'ha de posar, se posa, evidentment. Però si no cal, doncs per què l'han de posar? D'acord? Insisteixo perquè encara ens trobem amb etiquetes que l'aigua no seria necessària declarar i es declara. D'acord? Segon article. Aquest és el que ens interessa més, que és l'article 20 de 1969, que ens diu quan podem ometre alguns components dels aliments a la llista d'ingredients. Què ens diu? Sense perjudici que es disposa l'article 21, que és el dels al·lèrgens, és a dir, quan hi ha un, ara ho comentarem, però bueno, quan hi ha un ingredient que és un al·lèrgen, dels 14 al·lèrgens que tenim a la llista, s'ha de posar sí o sí. D'acord? Aquest no ens el podem estalviar mai, i és lògic. Jo amb el tema dels al·lèrgens soc bastant estricta, perquè és una cosa doncs, que a mi em preocupa, no? I llavors aquí no tenim opció. No s'exigirà la inclusió de los siguientes componentes d'un alimento en la lista d'ingredients. Podem obrir aquests ingredients. Los componentes d'un ingredient que, durant el procés de fabricació, hubieran sido separados provisionalmente para ser reincorporados a continuación en una cantidad que no sobrepasa el contenido inicial. Aquí l'exemple que podem posar més clar i més fàcil d'explicar seria el de la llet, no? La llet, doncs, molts cops, separa, no?, la nata i després la podem retornar a reincorporar
a vegades se reincorpora la llet, però se reincorpora quedant la mateixa nata que hi havia inicialment. Aquí no faria falta posar la nata, sinó que podríem posar llet igualment, tot i que s'haigua separat, separat dels components i s'haigua tornat a reintroduir. Un exemple que seria diferent seria que aquesta nata que hem separat la col·loquem en un iogurt. Sí? Com que al iogurt hi aportarem més nata de la que hauria de portar, més greixos que hauria de portar, doncs hauríem d'identificar a l'etiqueta que hem incorporat nata. D'acord? Una petita diferència. Però bueno, en aquest cas, si féssim això, no caldria posar nata a la llista d'ingredients perquè hem col·locat la mateixa quantitat que hem extret. Si n'afegim més, llavors hauríem de posar-ho. D'acord? Los aditivos alimentarios y las enzimas alimentarias cuya presencia en un alimento se deba únicamente al hecho de que estaban contenidos en uno o varios ingredientes del mismo de acuerdo con el principio de transferencia a que se refiere el artículo 18, apartado 1, letras A y B del reglamento 1353, siempre que ya no cumplan una función tecnológica en el producto acabado. Aquesta frase de la función tecnológica ens han de posar al cap. Aquí té moltíssima importància l'anàlisi tècnica. Penseu que jo sóc advocada i em puc donar una visió molt jurídica. Algunes preguntes no us les podré contestar segur perquè ni sabreu milions de vegades més que jo. Les puc apuntar i les puc contestar després. Les puc contestar. Jo les comento amb el tècnic de l'empresa i ho contestem. Però jo aquestes consultes, evidentment, no les faig sola, no? Perquè jo no sé alguna cosa. Pues és molt fàcil o és molt evident, però hi ha aspectes molt tècnics, que per això són tècnics, i s'han d'analitzar per personal doncs, que en sàpiguen. D'acord? Llavors, el que faci una funció és la clau de gairebé tot el que anirem parlant avui. Aquesta és la frase que hem de tindre molt al cap i que hem d'analitzar molt bé a l'hora de treure un ingredient o additiu de l'etiqueta. D'acord? Ara parlarem del principi de transferència, després no m'hi poso més. Què més? Quan s'utilitzen com a coadjuvants tecnològics, és a dir, tot el que siguin coadjuvants tecnològics, ja sabem, que com que no quede ajuda al procés i que no quede res al producte final o pràcticament res al producte final, en funció, per tant, això tampoc hauríem de posar l'etiqueta. També no en trobo etiquetes que ja són coadjuvants tecnològics i que estan a l'etiqueta, directament, que no cal. És a dir, fem una anàlisi bé de l'etiquetatge perquè és una arma de venda molt, molt, molt important. Un altre supòsit que podem ometre els components de la llista d'ingredients. Los soportes i substàncies que no són additivos alimentarios, però se utilizan del mismo modo y con el mismo fin que los soportes y se emplean en las dosis estrictamente necesarias. Veo això, he trobat un exemple que podria ser un encapsulament d'un aroma, encapsulem l'aroma, ¿vale? Que això es fa amb bastanta freqüència, per a que es lliberin quan vulguem, aquest aroma es llibera com molt, la càpsula, que normalment està feta de maltodextrines, no es tindria per què declara. D'acord? Aquest seria un exemple. Suposo que això no és una cosa extremadament habitual, però bueno, és un exemple. Si algú, doncs algun dia s'hi pot trobar, doncs que tinc en compte doncs que aquests supòsits no caldria posar a la llista d'ingredients. Las sustancias que no sean aditivos alimentarios, pero que se utilicen del mismo modo y para los mismos fines que los coadyuvantes tecnológicos y que todavía se encuentren presentes en el producto acabado, aunque sea en forma modificada. Un ejemplo. El plasma del cerdo no se considera aditivo, pero se usa para dar textura y aumentar la cantidad de proteínas en los productos cárnicos. ¿D'acord? En aquel caso, tampoco sería necesario identificar el plasma del porc a la llista d'etiquetes, d'acord? L'aigua, una mica el que hem dit abans, tenint en compte que fins al 5% no cal ficar-ho a la llista d'ingredients, excepte els productes que hem dit. I després, tampoc cal posar a la llista d'ingredients quan l'aigua s'utilitza en el procés de fabricació solament per reconstituir un ingredient utilitzat en forma concentrada o deshidratada. És a dir, si tenim un ingredient que està deshidratat i nosaltres per posar-lo al procés productiu l'han d'hidratar, l'han de rehidratar amb aigua, aquesta aigua no es pot. Sí? No l'hauríem de posar a la llista d'ingredients. D'acord? I l'altre, que no es veu molt bé, però us el diria, és en el cas del líquid de cobertura que normalment no se consume. Això és fàcil i és lògic. Tampoc no cal ser molt... Doncs els almíbals del préssico de la pinya, normalment... Podem utilitzar per una altra cosa, però
Només ficarem els ingredients, doncs, el clàssic o la pinya. O el líquid dels mejillons, no? Dels musclos amb escabets, o dels pebrots amb llentada, amb llauna. Sí? Doncs això tampoc seria necessari posar a la llista d'ingredients. Bé. Principi de transferència que han comentat anteriorment. Bé, és un principi que aplicarem, podríem aplicar algunes vegades per a fer etiquetes netes. No me posarem el principi de transferència en si, sinó que a mi m'interessa enfocat a treure-li profit per fer etiquetes netes. D'acord? Llavors, anem pas per pas perquè és una mica particular i anirem ficant, intentaré fer exemples. Què diu el principi de transferència? Se permitirà la presència d'un additiu alimentari en un alimento compuesto distinto de los contemplados en el anexo 2 cuando el additivo alimentario esté permitido en uno de los ingredientes del alimento compuesto. Aquí, important que tinguem clar que a vegades no el podrem aplicar el principi de transferència. Per què? Perquè l'anex 2 del 1333 és on estan, no, llistats tots els additius permesos amb les seues dosis i les condicions d'aplicació. N'hi ha molts que estan catalogats. N'hi ha alguns doncs, que no estan, no, definits a la llista de l'anex 2 i, per tant, amb aquests sí que podrem aplicar aquest principi de transferència. Després ficarem algun exemple, d'acord? Sí? Això en principi és el que tots coneixem, que un ingredient porta un additiu, sí? I el producte final doncs, no està permès, però sí que està permès amb aquest ingredient. No? Pot ser que el producte final trobem alguna quantitat d'aquest additiu que no està permès, però el cicle sí que estaria autoritzat per aquest principi de transferència. D'acord? Disculpa, Marta. Sí. Em sents? Sí. Hem perdut la teva imatge. Ah, algun moment, Sí, suposo que sense voler has desconnectat la càmera o... No, jo no et veig. Vale, espera. Ara? Ara. Vale. Vale. Ara sí, el que passa que pots... Ara. Perfecte. Vale, perfecte. Vinga, doncs això. Un supòsit del principi de transferència seria aquest. Un altre. En un alimento al que se ha añadido un aditivo, enzima o aromatizante alimentario, cuando el aditivo alimentario esté permitido en el aditivo, enzima o aromatizante, con arreglo presente del reglamento, haya sido transferido al alimento por medio del aditivo y no tenga ninguna función tecnológica en el alimento final. Es muy semblant al principi, al primer, és a dir, si jo utilitzo un aditiu, que aquest porta un altre aditiu, sí? Clar, aquest aditiu que porta aquest aditiu, pot ser que no estigui autoritzat al producte final, sí? Però sí que ho està per aquest aditiu. Llavors, el podem utilitzar sempre que aquest aditiu que no està permès al producte final no faci funció tecnològica. Si fes funció tecnològica, no el podríem utilitzar perquè, clar, el principi de transferència no ens aplica aquí. D'acord? Sí, la paraula clau és la funció tecnològica del, sigui l'ingredient de l'aditiu. D'acord? Supòsit C. En un alimento que únicamente vaya a emplearse en la preparación de un alimento compuesto, aquí hem de tenir en compte que és un producte intermig, espero que expliquem en aquest cas, i a condició de que este último cumpla lo expuesto en el present reglamento. Això se li diu el principi de transferència inversa. D'acord? Un exemple que podríem posar aquí seria, perquè sigui una mica clar, que no s'entén massa al final. Imagineu-se que jo vull, no sé, encomano amb una maquila que em faci una salsa o a producte intermig per un producte acabat meu. Sí? I aquesta, jo què sé, la fàbrica em diu, ostres, mira, doncs podem utilitzar sulfits, no? O un conservant, sulfit, però un conservant, que és molt més econòmic que si no te'l faig amb un conservant, amb un additiu, i per tant has de refrigerar, i bueno, el cost puja molt més, i tota la logística doncs, també és més complicada. Imagineu-vos que el meu producte final no admet doncs, aquest conservant que li volen ficar a la salsa. Sí? Com que sí que està... Perdó? Em sentiu? Què em sentiu? Sí, em sentim bé. Ah, perdó, és que em pensava que...
Pensava que... Vale. Imagineu-vos això, sempre que m'he fet oblidar. Fem la salsa, l'encomanem, sí? I aquesta salsa pot portar un conservant que no estigui permès a la salsa perquè el meu producte final sí que ho està. D'acord? Que m'he fet un lío i ho he fet al revés. D'acord? Aquest és el principi de transcendència. El que és important que tenen en compte és que això es permet només amb un producte intermix. És a dir, si això és un producte final, evidentment, que no pot ser. Perquè, clar, un producte final amb un additiu prohibit és impossible. Però, clar, si el meu producte final m'admet movimento, em estic inventant, m'admet els sulfits, la salsa, a lo millor, no me'ls admet. Sí? Aquesta salsa. Però jo ho tinc en compte com el producte final i diré, sí, me'l pot ficar perquè el principi de transcendència inversa jo ho podré aplicar. D'acord? Bé. Vale. Tots aquests principis de transferència no es poden aplicar a el que són fórmules per a lactants, fórmules de continuació o aliments elaborats a base de cereals i aliments infantils. I aliments dietàtics per a lactants i nens petits. D'acord? Un exemple de... farem exemple, no? Mireu, de l'apartat A, de lo de l'aliment compost que no està contemplat a l'anex 2, mireu, us fico un exemple de lo que us he explicat. Imagineu-vos que volem incorporar un suc de poma que porti sulfits, el suc de poma estan autoritzats els sulfits en una quantitat determinada, i ho volem incorporar amb un producte que no està a l'anex 2 categoritzat. Per exemple, molts productes fermentats o molts productes vegetals no tenen no estan categoritzats. Llavors, com que no estan categoritzats a l'anex 2, la pasta d'anar a cargo 2 fermentada, per exemple, no admet sulfits, però com que no està a l'anex 2, com en regi, en un element compost distint de los contemplados en l'anex 2. Com que no està a l'anex 2, podrem aplicar el principi de transferència, ¿vale? I pot ser que trobem sulfits per l'aplicació d'un gilet d'ascendència. Un altre supòsit, imagineu-vos que volem incorporar el suc de poma igualment, el sulfit igual, amb un producte que sí que està categoritzat a l'anex 2, que seria, per exemple, un humus. A l'humus no estan permesos els sulfits, però en aquest cas, com que està categoritzat a l'anex 2, no podríem aplicar el principi d'ascendència, perquè no ens ho permet el producte final. D'acord? Això ho hem de tenir molt present, perquè el mateix supòsit ens deixa o no ens deixa aplicar el principi de transferència. No és el principi de transferència aplicable, per se. No? Aquí m'admet i, per tant, doncs no. Hi ha supòsits amb els que no podem aplicar. Un exemple que ens aniria molt bé per les etiquetes netes. Imagineu-vos un pernil salat, que utilitzem sal, i la sal porta antiglomerant, ¿vale? El 536. Què haurem de fer per valorar si posem o no posem aquest additiu? Doncs haurem de fer el que hem dit reiteradament. Tots els articles que diuen que no faci funció tecnològica. Haurem de pensar si aquest antiglomerant al pernil fa aquesta funció o no la fa. Jo crec que no la fa, per tant, no hauríem de posar l'etiqueta el additiu de la sal. Podríem posar el pernil, posaríem sal. D'acord? Seria un exemple d'aplicació de l'etiqueta neta. Un altre exemple, un producte elaborat amb tractament tèrmic seria un producte preparat per a paella, sí? Pues que porta verdures, que porta crustàcios, que porta sulfits, cefalòpodos i moluscos bivaldos cocinats amb salsa, d'acord? Clar, aquí el tractament tèrmic pot ser, sí, que hi hagi transferència d'aquests sulfits a producte final, sí? Que no estan autoritzats. Hem d'etiquetar els sulfits o no hem d'etiquetar els sulfits al final? Estaríem amb el supòsit que hauríem de fer aquesta reflexió d'aquest supòsit, no? De si està o no està a l'anex 2, categoritzat. En principi la paella és un plat preparat, si no m'equivoco. Per tant, no estaria categoritzat com a tal. I, per tant, hauríem de tenir un altre aspecte en compte. Per això l'he ficat expressament. Els sulfits són un al·lèrgen. Llavors, tot i que el principi de transferència el poguéssim aplicar, sí, perquè no estem anant els nocs, hauríem d'identificar-lo, el sulfit, perquè és un al·lèrgen, però aquí, com que tenim, no, el hàndicap de que la legislació ens permet que és al·lèrgen quan supera els 10 ppm, hauríem de veure si superen o no els 10 ppm al producte final.
Si el superem, haurem d'identificar-lo i si no, no caldria identificar doncs, el sufix de la llista d'intel·ligència. Això sí que és una cosa que és molt recurrent, que moltes empreses utilitzen vi o utilitzen productes amb sulfits i a l'etiqueta sempre ho posen, no? Vi contiene sulfitos. Jo trobo bé, no és que trobi malament. Però també hem de fer una reflexió de valorar també la quantitat al producte final i si podem o no podem traure en funció del que ens permet la legislació. D'acord? Una cosa a tenir en compte. Jo trobo bé que es posi, perquè tot el que sigui informació precautòria en tema d'al·lèrgens, doncs no ho trobo malament. Però bueno, és una idea que us llanço. L'altre article que ens permetrà treballar tot el tema de l'etiquetatge net és la designació dels ingredients compostos que ens diu el reglament el 1169. Un ingredient de composto podrà, la paraula podrà és important, incluirse en la lista de ingredientes con su propia designación en la medida en que esté previsto por la regulación o establecida por costumbre, en función de su peso global e irá inmediatamente seguido por una lista de ingredientes. Sense prejuicio del artículo 21, que es el tema de las allergens, la lista de ingredientes para los ingredientes compuestos no será obligatoria, bé, això és una cosa que crec que és coneguda a nivell general, sempre que l'ingredient compost tingui menys d'un 2%, d'acord? I el que a mi m'interessa més per a la llista de les etiquetes netes és que hi ha aliments compostos que estan exempts de la llista d'ingredients, com per exemple el formatge o la mantequilla. També trobes algunes etiquetes que el formatge fiquen els 4 ingredients, no? Quan és formatge, doncs que part del formatge no fa falta. És una llista d'ingredients que ens podem estalviar doncs, a la llista d'ingredients, d'acord? En aquest sentit, dels aliments compostos, ara et farem algun exemple, si no m'equivoco, i comentarem una cosa, a veure què us sembla. Mireu, què són exemples que he trobat, que bé, he inventat o m'he trobat i els he posat. Uns canelons, per exemple, amb la llista d'ingredients que posem bechamel, que posem, com és correcte, tots els ingredients llistats, a veure, sal de carne i tots els ingredients, i ens tornem a trobar a la bechamel dintre de l'aliment compost. I dintre de l'aliment compost i a la bechamel tornem a repetir tota la llista d'ingredients. Fa falta? Donem alguna informació més? La bechamel pot ser que la fem de diferent manera. Llavors, evidentment, hem de llistar tots els ingredients compostos. Però si la bechamel és igual, com és aquest cas, que la bechamel inicial, fa falta tornar a posar tots els ingredients de la bechamel? És a dir, jo crec que ens el podem estalviar perquè no estem donant cap informació més de la que tenim a dalt, d'acord? Bechamel sí que ho hem de posar. El que no caldria posar és la llista d'ingredients. Com harina de trigo contiene gluten. Això és una cosa que es fa molt. Però realment, si identifiquem trigo amb negreta, que és correcte, cal ficar contiene gluten. També és una informació que no és que estigui malament, perquè és més informació que ara la necessita, però jo vaig enfocada a fer una etiqueta neta. Llavors, podem traure gluten? Podríem traure-ho? Podríem traure-ho. Ho podem ficar en un altre lloc de l'etiqueta per donar més informació, d'acord? Són idees. Un altre exemple. Imagineu-vos una coca de recapte on a la base tenim farina de blat, sal, sucre, oli d'oliva, llevat i manteca de porc, manteca vegetal, etc. La manteca de porc porta endurador i dos antioxidants. Aquests additius realment fan funció a la manteca o fan funció a la coca de recapte, que ja la base ja està cuita. Si fem l'anàlisi i creiem que l'endurador i l'antioxidant han perdut la funció, és a dir, la feina de la manteca, però quan la base està cuita, fan funció. Si no fan funció, aquests additius es poden traure de l'etiqueta. Ojo, perquè, clar, són 3 additius i és un bon espai de l'etiqueta. D'acord? Aquests additius, si no fan funció, es traurien. Si facin funció, continuarien a la llista. O la farina de blat que porti aquest antipelmassant, el de 170. Si aquest antipelmassant perd la funció, jo crec que sí, doncs tampoc no caldria posar-ho a l'etiqueta. Ens estem traient bastanta lletra i bastants additius d'una etiqueta.
Només una cosa a comentar, i és que amb això de l'ingredient compost, jo aquí, si veieu, fique un ingredient compost podrà incluir-se a la llista d'ingredients con su propia designació. Una proposta que és algo que ens podem arribar a plantejar alguna vegada, no sé, ja, però alguna vegada, és si ens interessa quan tots els productes intermitjos, els aliments compostos, els fem, ens elaborem nosaltres mateixos, quan fem elaborar la nostra fórmula, que sabem perfectament les quantitats que hi ha, és, ens pot interessar alguna vegada, en lloc de posar el nom de l'ingredient compost, que és el xamel, doncs, computar tots els ingredients generals de la fórmula, no? I ordenar-los per ordre de creixent de pes, que és el primer article que us he dit que recuperaríem en un moment de la presentació. No? A vegades pot interessar perquè, a part que dones menys informació de la fórmula, no? Perquè no saben si és bechamel, això per desfacilar, però un altre producte, ens pot interessar doncs, ordenar-lo d'una altra manera. És a dir, per què? Perquè els ingredients compostos es podran nomenar com a ingredient compost, però no estem obligats a fer-ho així. És a dir, podem utilitzar no? tota la formulació general i llistar tots els productes per ordre de creixent de pes. D'acord? Una idea. Anem a l'última part, que és la part més comercial, aquesta dels claims, això que el consumidor cada vegada doncs, busque trobar claims més transparents i més reals, més adaptat a la realitat. Què ens diu el 1069, també, sobre això? Aquí ens regula l'article SAT, que són les pràctiques informatives reals, i el que ens diu és que la informació que posem no pot induir a error al consumidor. En particular, sobre les característiques de l'aliment, sobre atribuir a l'aliment efectes o propietats que no posseix, sobre insinuar que l'aliment posseix característiques especials, quan en realitat tots els aliments similars les tenen, això és bastant habitual, suggerir la presència d'un determinat aliment o ingredient, sigo per fotos, o sigo per alguna frase o alguna cosa. Què ens diu? Que la informació alimentària ha de ser precisa, clara i fàcil de comprendre per al consumidor. I que aquests apartats que hem comentat ara també s'aplicaran a la publicitat i a la presentació dels aliments, a lo que sigui catàlegs, material catàlegs publicitaris, els envasos, és a dir, a tot arreu. O sigui, no només ens afecta a lo que és l'etiquetatge, sinó també a la publicitat. I això és una cosa que vull ser molt clara, perquè sí que m'he trobat molts casos en què les etiquetes estan doncs, niquelades, no? estan cuidades i s'han preocupat molt, han fet-les molt bé, però després a la pàgina web o els catàlegs i allà posen de tot. Sí? L'administració, i aquí crec que n'hi ha, l'administració també se fixa en la publicitat. Quan dic publicitat vull dir diaris. L'administració també mira els diaris, però al final l'administració són és gent, són inspectors, miren els diaris. I si allí veuen coses que no estan bé, doncs entren dintre de l'aplicació d'aquest article. I trobo que de manera correcta i que així s'ha de fer, perquè si no el consumidor li diem per un lloc una cosa i per l'altre una altra, no? Què passa? Que potser induïm no, amb aquesta informació que estem mirant al diari o a una publicitat o a la televisió mateix i estem condicionant la compra. I quan van al supermercat ja no es miren la informació de l'etiqueta, sí? Que és correcta, sí, però hem induït a error al consumidor per una altra via. D'acord? Llavors pensem que tota la informació que donem nosaltres amb tema publicitat o catàlegs està regulada pel mateix article i ha de ser igual de fidedigna que la que posem a les etiquetes. Vale? Dit això, he posat els claims més habituals que ens trobem i que les empreses miren d'utilitzar, tot i que us he de dir que n'hi ha alguns que han perdut sentit perquè estan tan utilitzats que la veritat és que ja no, jo crec que no tenen ni efecte amb el consumidor. I el primer és el natural. Tot és natural ara i ja no saps ben bé. Jo crec que no és una avantatge ni competitiva ficar natural. Crec que fins i tot van contra en alguns casos. Mireu, el terme natural, com els que veurem, com alguns que veurem, no està legislat, no hi ha una definició de què és natural. Sí que hi ha normatives europees que ho estan acotant, ja ho estan acotant,
Controlar això, però en general, a nivell general, harmonitzat, no hi ha res. Vale? Llavors, què s'entén per natural? Bueno, veurem que aquesta última part, entre, jo us diré el que hi ha, però que ens podem trobar de tot, perquè al final, com que tot el que no està legislat, entrem a l'àmbit de la interpretació i, bueno, i doncs, l'administració que ho agafi doncs, ho pot interpretar d'una manera, l'empresa ho pot interpretar d'una altra i el consumidor d'una altra. No? Llavors, estem als penses de, primer, què pensa l'administració, que tindrà una opinió, i després, en tot cas, l'administració té una opinió diferent a la que té l'empresa, estarem als penses del que s'interpreti a nivell judicial. Com he dit moltíssimes vegades, cada vegada que faig xerrades, el dret no és blanc ni negre, és gris. Jo us donaré ara una informació, però podríem trobar, segur que podem trobar, si no ara, d'aquí un temps, una altra sentència o un altre supòsit que digui el contrari que diguem ara. D'acord? Que tinguem clar, això és una possible interpretació i que és una mica, aquí estarem una mica sempre a limbo, fins que no hi hagi una regulació dels conceptes molt més clara. Val? Què s'entén per induir error al consumidor? Bueno, pues dependrà de cada cas, de cada producte. Però natural, com és a dir, no està legislat. Llavors aquí teniu una cosa. Moltes empreses utilitzen, moltíssims productes ho veiem, n'hi ha que diem pues que sí, n'hi ha que diem que bueno, pues natural és, bueno, és relatiu, però sí que s'ha posat una sentència perquè veieu també doncs, que les coses no són blanques ni negres, no? Que a vegades són interpretables. Això és un cas que es va donar a Galícia d'un producte que es diu Romiel, el producte es diu així, tal qual, i se'l va sancionar a l'empresa perquè, no per Romier, per la denominació, perquè està com regulada, sinó perquè posaven que està de fet, veus? Mira, és una especialitat de gallistes compuesta per ron añejado i miel natural, con la que s'ha aconseguit una bebida de bon cuerpo i exquisit sabor. ¿Vale? L'administració va dir que miel natural no podien posar perquè era redundant i no existe la miel artificial i nada tiene que ver ello con los aromas. Vale, això és el que diu l'administració. L'empresa, què diu? Conforme al reglamento tal, los licores pueden contener aroma de miel, sin miel natural. En el ron miel no se incluye ningún porcentaje de aroma, solo miel natural. Y por ello resulta una información útil para el consumidor. ¿D'acord? L'empresa diu, yo fico miel natural per diferenciarme d'altres productes similars al meu que porten aromes de mel. ¿Vale? L'administració diu que no, perquè la mel, si és mel, sempre és natural. ¿D'acord? És interpretació, sí o no? O sigui, què diu? Aquí vam arribar al jutjat i què diu el jutge? Doncs el jutge diu, mireu, us ho llegeixo perquè tal com s'explica la demanda, és possible que els licores incluïn aromes de miel, sin verdadera miel. I per altra part, el diccionari de la Real Academia de la Lengua define més de 10 acepcions distintes per al término miel. Per exemple, refiriéndose varias de ellas a un producto que el consumidor podría apreciar como artificial. Por ejemplo, jarabe saturado comprendido entre dos cristalizaciones o cocciones sucesivas en la fabricación del azúcar. Esa es la definición, el jutge, que no hay una definición legal, miro que se n'anat al diccionari. ¿Vale? De manera que la indicación de las características del producto de que se trata de miel natural no es redundante ni crea confusión, sino que por el contrario es una información útil para el consumidor, que no conocen los reglamentos técnicos de la Unión Europea, pero sí las acepciones comunes del término miel recogidas en el diccionario de la Academia. Es decir, la interpretación de uns y altres es totalmente diferente. A lo que se le añade la circunstancia de falta de culpabilidad en la demandante. La autora no sabía ni podía saber que era improcedente incluir la expresión miel natural porque ninguna norma legal o reglamentaria lo prohibía expresamente. No se le advirtió con carácter previo al respecto. Ese producto, emblemático de las Islas Canarias e incluso de España, con amplia difusión en el extranjero, lleva muchos años comercializándose con esa etiqueta, sí que conste que las autoridades alimentarias hayan realizado advertencias u observación alguna contra la indicación miel natural. ¿D'acord? Pero al final, en materia sancionadora administrativa, dice el principio de culpabilidad. No se ha acreditado en el expediente que la autora hubiese incluido esas indicaciones en las etiquetas con la intención manifiesta de engañar o confundir al consumidor. Y, per tant, se li trau la sanció, d'acord?
veieu que la interpretació és molt diferent, no? I, clar, el jutge diu, no hi ha una legislació, sí que és cert que es pot incloure, no?, que ens arriba més a aquest tipus de licor i, per tant, no és redundant i està aportant informació. ¿Vale? Això ens podem trobar amb altres productes molt, molt similars. D'acord? Bé, ho deixo aquí. No, no, no és una... Perquè també podem trobar un cas semblant i que el jutge doncs, tingui una opinió diferent. D'acord? Però és una possible argumentació. Perfecte natural en casos així. Artesano, més fàcil. L'artesà està regulat. Aquí a Catalunya, per exemple, tenim el decret 252/2000, que regula tot el llibre artesanal a Catalunya. Hi ha uns oficis bastant, que són els únics que poden ficar, que són artesanals, amb unes condicions de procés de l'activitat, que la persona titular ha de tindre el canal de mercat més artesà. És a dir, està molt regulat. Si no complim allò, aquí a Catalunya no es pot posar. Hi ha legislacions dispars a altres comunitats. No tota la legislació és igual. La de Catalunya és aquesta. Si no complim el que diu el decret, no podem ficar producte artesà. D'acord? Hi ha els formatges, hi ha els churros, hi ha les melmelades, bueno, hi ha uns quants productes. He ficat una foto que és molt significativa, doncs que unes patates Lay's, doncs, posa artesanes. O el pozo, doncs fica jamón cocido artesano. No? Bueno, és impossible. És que és impossible. D'acord? No complís ni la nostra ni altres. Sí? Això seria una etiqueta poc clara. D'acord? Això seria un exemple d'etiqueta poc clara. L'anterior, la que hem dit de la mel, del bon miel, segons l'administració podria ser poc clara, en canvi, el jutge diu doncs, que és una etiqueta clara, eh? Perquè està donant més informació al consumidor. Què més? Rústico. Un altre concepte que tampoc no està legislat, jo m'he trobat expedients sancionadors per aquest tema, no venint d'aquí, sinó, per exemple, de la Comunitat de Madrid. Doncs, imagineu-vos un picantó que fiquem picantó rústic, per exemple, o una altra cosa. Ells diuen que no es pot utilitzar doncs perquè és el que comporta, però les coses a vegades no són el que semblen. Llavors, si tu tens una justificació de per què fiques rústico, entenc que sí que es pot utilitzar. El que no podem utilitzar és a llibre de dir, és a dir, jo utilitzo, trec al mercat un picantó que és, està criant normal i corrent amb mètode tradicional, amb alimentació tradicional, amb alimentació industrialitzada i tot el mètode industrialitzat, evidentment no el puc posar. Però, per exemple, un cas que teniu un certificat veterinari on es diu no, que aquest picantó ve és un animal d'estirpe rústica, de creixement dolent, que proviene de reproductores interessades per la genètica tal, i la classe, la factura i la classe que han comprat de picantó fiquen picantó rústico, entenc que tenim una base per dir que aquest picantó rústic, perquè n'hi ha d'altres que utilitzen un altre sistema d'alimentació i utilitzen un altre sistema de cria que és diferent. Per tant, jo entenc que en aquest cas podríem posar-ho perquè ho podem argumentar igual que el cas no, que hem vist de la mel. No, no podem ficar sempre, però si tenim una justificació a l'idea, doncs sí que ho podrem ficar. Ara, perquè sí, perquè queda bé l'etiqueta, perquè el consumidor ens comprarà més, doncs no. D'acord? S'ha d'analitzar cas per cas, què tenim nosaltres per posar aquest concepte a l'etiquetatge quan no està legislat. Quan està legislat, està clar que hem de complir el que posa la normativa. El problema que hi ha amb aquests conceptes és la falta de legislació. No? Un altre cas, l'altre com natural, l'altre més famós, no? Seria el casero. Fica't un exemple, caldo casero, fiquem caldo casero i posem ingredients, agua, pollo fresco, api, patata, cebolla, zanahoria, puerro, grasa de cerdo, aroma natural de zanahoria, sal i especies. Casero és un concepte que tampoc no està legislat, per tant, estem igual que els altres dos supòsits que hem vist anteriorment. No? Què és casero? Són els ingredients? És el procés? És els ingredients del procés? Podem dir que és casero però que hem adaptat la fórmula lineal, per exemple? No sé, podem tindre... Ho faig molt com uns canelons, no sé, que és una cosa molt tradicional. Imagineu-vos que utilitzen més o menys els ingredients que fem anar a la cadena, no?
Però clar, jo els comercialitzaria amb una caducitat més curta i serien igual més a casa, refrigerats. Però clar, alineant-me diuen, jo aquí vull tindre, no sé, 20-30 dies de vida útil, no? Clar, estic obligat a, pues, segurament, a posar additius, sí? Puc posar casero, en aquest cas? Els ingredients, imagineu-vos, els ingredients sí que compleixen, és un producte realment casero pels ingredients. Per procés pot ser també, sí? Perquè realment el procés el fem com abans, amb olles grans, en vez d'olles petites amb olles grans. Però hem d'afegir un additiu, o dos, o els que siguin, pocs additius, però els necessaris per poder arribar al final. Podem ficar casero. No està legislat, és a dir, nosaltres hem de tenir una argumentació, no? per dir, és casero perquè això, no? A no haver una legislació, doncs ens podem trobar un cas com el de la mel, no? que l'administració digui no, perquè ha de ser ingredients, però sí, el procés, ho dic tot, i el jutjat hi diu, bueno, a veure, doncs no, o sí, una raó, d'acord? És un altre concepte, doncs, que tindrem, que estem a limbo, però que hauríem, si el fiquem, jo crec que l'empresa ha de treballar amb una argumentació coherent. No podem ficar casero, ficar casero, perquè si veu cada etiqueta que fique casero i de casero ja no se veia. No? Llavors, hi ha coses que són molt evidents, que no podem ficar, i n'hi ha d'altres que estem allí al mig i que ens hem de plantejar de si les podem utilitzar i treure'n profit o no. D'acord? Però sempre amb una justificació ràpida. L'altre concepte que està ara molt de moda és, doncs, el tema sin gluten. Sí? Sí que aquí, jo aquí sí que estic, sento molt, sí que estic amb l'administració aquí molt d'acord en que sí, fiquin sancions a les productes que no contenen gluten de per si, perquè el seu producte no pot contenir gluten, o sigui, la mel sin gluten, els zumos sin gluten, un suc de fruita, no pot tindre gluten mai a la vida, no? O la mel, quin gluten pot tindre la mel? O productes com aquest n'hi ha un lloc, eh? Que n'hi per ficar. Això indueix a rebre el consumidor? Sí, perquè jo, a mi em pregunten, ah, oh, però ja m'ha dit no, que té gluten? I com, doncs pues no. Diu, és que clar, aquesta ho fiqui i aquesta no. I això, tu quan, com a consumidors, no? Hi ha gent que dubte d'això. I com que dubte d'això, doncs està realment, aquí sí que hi ha un aspecte de la legislació que és molt concret, no? Que és aquell article que han vist, l'article 7, sí, que té una cosa, que és insinuar que l'aliment posee característiques especials quan en realitat tots els aliments similars poseen aquestes mateixes característiques. És a dir, tot de la mel no conté gluten i tots els sucs no contenen gluten. Per tant, això és una etiqueta poc clara, és una etiqueta poc transparent. D'acord? Igual que els altres supòsits, si no tenim una justificació molt coherent darrere, ens suposaran que sigui una etiqueta poc clara i poc transparent. D'acord? Hem de ser molt honestos amb això, perquè al final el consumidor és influenciable, i cada vegada està més format. No? Però si nosaltres no tenim una justificació molt coherent darrere, jo prefereixo que no estic amb crims, perquè el consumidor és a part d'ell. Sí? Sí que us he de dir que cada vegada les empreses ho intenten fer millor i vigilen molt més aquestes coses. És a dir, s'asseguren que ho puguin ficar, el que ho poden ficar, sí? I cada vegada es treballa millor. D'acord? Bé, doncs, fins aquí la meva exposició. I, bueno, espero que hagués donat una mica de llum. Sé que és un tema molt complex i que hi ha moltes particularitats, moltes, i que hi haurà molts dubtes. Ja us he dit, a nivell tècnic, doncs potser no les podré contestar. No m'arriscaré a contestar-vos una cosa que no sé o que tinc dubtes, per tant me l'apuntaré i ho contestarem per escrit, a través de la Mònica, sense cap tipus de problema. Però com que són conceptes no només jurídics, sinó també molt tècnics, jo dono una llum i jo, el que m'interessa és que cada vegada que se llegeixin etiquetes, se tinguin en compte aquests conceptes, no? Per poder treure profit.